ni associada a les cures sanitàries, malalts que estan en tractaments domiciliaris, que estan en residències geriàtriques, etc, etc, i més recentment malalts amb cirrosi hepàtica, la pneumònia no la cirrosi, sembla mentida, però això està poc estudiat, i després també, finalment, el tema de la grip A, pues, que ja és una cosa que ens ha agafat més al final. A veure, hem fet moltes publicacions, d'això com heu vist aquí, jo he intentat fer una selecció, no?, de les que podien ser més capdals o més importants des del 2000 al 2010 en els últims anys, bàsicament perquè veieu, doncs, que a cada una d'aquestes preguntes que hem fet hi hem trobat o hem trobat alguna resposta i l'hem pogut publicar, doncs, amb revistes, jo crec, d'importants, de prestigi, no sé si es veu gaire bé aquí, però jo crec que cada un d'aquests punts, doncs, té les seves corresponents publicacions. Si em doneu un parell d'hores més, us puc explicar, doncs, tranquil·lament les fites més importants, però jo crec que no serà així el tema, no? Aleshores sí que em referiré simplement a tres aspectes o tres temes, una mica el més a la vora del malalt perquè entengueu millor del que estem parlant. Una cosa molt important quan un veu un malalt amb pneumònia de la comunitat és establir si és una pneumònia de baix risc o d'alt risc. Això sembla senzill però no ho és tant, però és molt rellevant perquè això és l'inici del que passarà després, no? Les pneumònies de baix risc, ben catalogades, pràcticament no tenen complicacions, quasi mai progressen, la mortalitat és molt baixa, segurament es poden tractar a casa amb antibiòtics orals, mentre que amb pneumònies de risc el tema és diferent, no? Són pneumònies molt progressives, mortalitat de vegades altes, i són bacteria més fins al 20%, etc, etc, no? El tema de les resistències. Per tant, aquest és un fet rellevant i jo crec que per això va tenir tanta repercussió aquest article de Final New England, que d'alguna manera intentava donar alguns instruments per establir en un sistema que ja veieu que no és fàcil, la capçalera del pacient, doncs uns scores per detectar les pneumònies de baix risc, de baix risc. Això ara hi ha scores més senzills, però aquest va ser l'inicial i això va tenir molta repercussió, de tal manera que d'una forma jo crec una tan alegre, doncs, com que aquestes, després de seguir aquesta regla de Fine, s'establien cinc categories o cinc grups de risc amb diferents mortalitats, punts i diferents mortalitats. Veieu aquí que el que eren la classe 1 i 2 pues són malalts que tenen una mortalitat molt baixeta. Això no vol dir que on els tractaven, això no s'havia mirat encara, sinó que la mortalitat intrínsecament ben portats era baixa, i després aquí ja posa intermitja i aquí ja la cosa s'anava complicant una miqueta. I d'aquí es va inferir, jo crec d'una forma una mica alegre, doncs, que aquests malalts, pues, que tenien una mortalitat com a grup molt baixa, pues, es podien tractar tots a casa i aquests els havien d'ingressar, això sembla obvi, i aquí ningú sabia molt bé què havia de fer, no? Nosaltres no ho vam veure molt clar això des del punt de vista clínic, vam fer un estudi, jo crec, complicat, que només us posaré una diapositiva, que és la més important o una de les més importants, en què vam mirar, doncs, les classes de risc segons el FIND, les causes d'hospitalització i com anava l'assumpte, amb una cohort de 533 malalts ingressats segons els criteris convencionals d'ingrés que teníem en el protocol, i llavors a veure què passava amb això, no? D'alguna forma veieu aquí que una mica més de la meitat dels malalts estaven a les classes de risc alt i realment aquests malalts tenien una mortalitat molt semblant a l'article del FIND, no? Però hi havia un 44% de malalts també amb una mortalitat semblant al FIND que nosaltres els ingressàvem a l'hospital segons els nostres criteris convencionals. Aleshores, una cosa no lligava amb l'altra, si no fóssim reflexius, doncs, tota aquesta gent l'haguerem enviat a casa, no? O probablement a casa. Si un mira amb més deteniment què passava aquí, amb aquest grup de malalts, doncs vèiem que alguns, un 60%, més o menys, això són xifres grosses, doncs tenien criteris d'ingressar indiscutibles, és a dir, tinguessin la regla que tinguessin, havien d'ingressar, perquè o tenien fallo respiratori, o tenien un empiema que es havia drenat, o tenien xoc com a causes més freqüents, això era indiscutible. Mentre que hi havia un 40% de que s'ingressaven per criteris clàssics, sent molt gran, o que tenien malalties de base, o etiologies poc habituals, legionela, o el que fos, pneumònies extenses, que l'assumpte no era tan clar, i això d'alguna forma es havia de dilucidar i no s'havia fet. Això cridava d'alguna forma fer un estudi aleatoritzat
que no s'havia fet, ni de fet no s'ha repetit a la literatura, que és el que vam fer nosaltres. I això és una mica els temes que de vegades detectes un problema i intentes solucionar-lo. Aquí es va fer doncs, aquest estudi aleatoritzat que comparàvem amb pneumònies de risc baix intermig, doncs, què passava si l'enviaves a casa o l'ingressaves a l'hospital amb aquest tipus de malalts, sempre que no tinguessin condicions d'ingrés obligatori. Els malalts aquests es van aleatoritzar, com veieu aquí, a uns se'ls va donar l'evo oral, als altres seqüencial, després d'ingressar, i es va mirar a veure què passava, no? Amb una sèrie d'endpoints primaris i secundaris. Aquest és el perfil de l'estudi. Veieu aquí que això, aquest gran número de malalts exclosos, aquí els ficàvem tots inicialment, reproduïa una mica el que havíem vist nosaltres inicialment. Hi havia malalts que no es podien aleatoritzar perquè tenien criteris d'exclusió, molts tenien insuficiència respiratòria, etc. Vull dir, no eren gent per enviar a casa d'alguna forma, no? Altres motius. Total, que al final doncs, vam fer a l'estudi, aquí ho veieu ben explicat, els resultats descriptius són per mi molt interessants, però jo vaig directament a l'última dia, al resultat final, no? El resultat final va ser, mirat per intenció de tractar, doncs, que no hi havia absolutament cap diferència en els resultats finals, és a dir, que tant bé anaven uns com els altres, i si un mirava desglossadament doncs, com secundaris, doncs, canvis antibiòtics, readmissions, la mortalitat baixíssima, és a dir, que no hi havia absolutament cap diferència en aquest tipus de malalts ben seleccionats si ingressaven o si es tractaven ambulatoriament, i per nosaltres això des del punt de vista del maneig és molt important. També vam fer un estudi de qualitat de vida en aquests malalts, això no us ho puc acabar d'explicar molt bé, però que no vam trobar diferències entre els dos grups, casa o hospital, ni a la primera, ni a l'ingrés, ni al final de la primera setmana, ni als 30 dies, on tots ja pràcticament tenien una qualitat de vida semblant a la població general. Però sí que vam trobar alguna diferència a favor del tractament ambulatori en la satisfacció de vida, en la satisfacció dels pacients, perquè d'una forma significativa molts malalts preferien estar a casa seva. És un tipus, un estudi que jo crec que va ser molt comentat, ha tingut molta repercussió i es funciona així actualment en aquest tipus de pacients. Molt ràpidament, un estudi que té que veure una mica amb aquest, una vegada està malalt a dintre, com podem millorar una mica el maneig. En aquí nosaltres ens vam proposar estudiar l'eficàcia d'una guia clínica, d'uns afegits a la guia clínica amb tres esglaons per intentar reduir el tractament antibiòtic intravenós i l'estada mitjana en aquests pacients. Aquest és un estudi també aleatoritzat, etc, etc, pacients ben definits, pràcticament aquests criteris d'exclusió vol dir malalts que necessiten anar a la UCI, en aquests no estaven òbviament inclosos en l'estudi, i l'endpoint primari era l'estada mitja i després alguns altres que veieu aquí. Escric bàsicament als tres esglaons, que són molt senzills. El primer és mobilitzar ràpidament el malalt, si pot ser a les primeres 24 hores i assentar-lo en 20 minuts i moure'l el millor possible, plantejar-se ràpidament amb una sèrie de criteris el canvi d'antibiòtica intravenosa a antibiòtic oral, i després una sèrie de criteris per donar-lo d'alta una vegada el malalt està estabilitzat i per tant no té risc en aquí.